a mi m'ho han dit moltes vegades. Hòstia, sou dels més brutals a nivell directe, so, composició, tal, però no veneu tíquets, tios. Per això, si t'hi fixes, els cartells de cada any a Catalunya de grups espanyols, ja no et dic els grups catalans, que em costen molt més de comprendre perquè no entenc res, però els espanyols són, veus a Amaral, otra vez a Hombres G, clar, dius, bueno, Los Rebeldes, o sigui, tornes a veure el cartell de quan jo tenia 10 anys o 15 anys i tinc 48. Llavors, què passa aquí? No? Clar, que els festivals diuen no, que aquests tios venen tíquets encara i per tant el t'agafo. Tu, a mi m'ho han dit moltes vegades, hòstia, sou dels més brutals a nivell directe, so, composició, tal, però no veneu tíquets, tios. Però, cabrons, no venem tíquets perquè no arribem a poder ensenyar el que estem fent.